Benvingudes i benvinguts a la jornada sobre habitatge, salut i infància de la Fundació Pere Tarrés. En primer lloc, volíem donar les gràcies a tots per l'interès que heu mostrat per participar en aquesta jornada. Hi ha més d'un centenar d'assistents a tot Catalunya i també algunes persones inscrites procedents d'altres punts de l'Estat, com Madrid o Almeria, fet que mostra la preocupació per com les condicions d'habitatge impacten en les famílies, especialment en els infants. Ara us recordaré breument en què consistirà la jornada. En primer lloc, la doctora Rosalina Alcalde, cap de metodologia i estudis en acció social de la Fundació Pere Tarrés, presentarà els principals resultats de l'informe Infància, Habitatge i Salut. En finalitzar l'acte, us facilitarem a través del xat el link a l'informe sencer, així com el resum de la presentació. Després, comptarem amb la valoració de la síndica de Greuges de Barcelona, Maria Assumpció Vilà. A continuació, tindrà lloc un espai de roda de premsa adreçat a mitjans de comunicació, on els periodistes poden formular preguntes sobre l'informe. Podeu fer-ho a través del xat o, si us ho estimeu més, fer-ho en directe, heu de clicar l'icona d'aixecar la mà i us activarem l'àudio i el vídeo. Després vindrà la taula rodona d'experiències, on podrem conèixer de primera mà quin és l'impacte de les condicions d'habitatge en les famílies i els infants. A continuació, s'obrirà un torn de preguntes que, com en el cas dels periodistes, es poden fer a través del xat o participant en directe amb l'icona aixecar la mà. Finalment, farà la cloenda de la jornada el director de la xarxa de centres socioeducatius i de formació, consultoria i estudis de la Fundació Pere Tarrés, Rafael Ruiz de Gauna, amb unes propostes per prevenir i atendre les situacions que s'han detectat a l'informe. Doncs, dono la paraula a la doctora Rosalina Alcalde. Gràcies, Isabel. Moltes gràcies a totes i tots els que esteu aquí i que no ens veiem, però bueno, estem molt contents de l'acollida que ha tingut la presentació d'aquest informe. Moltes gràcies als medis, perquè sense vosaltres seria molt difícil fer difusió d'aquests resultats i necessitem la vostra ajuda per donar a conèixer una realitat que ens preocupa moltíssim com a fundació i em consta que ens està preocupant a moltíssimes persones que estan d'alguna manera implicades, interessades en millorar les condicions de vida de la infància a Catalunya. Jo projectaré ara una presentació perquè sigui més fàcil per tothom, no? Com que tenim algunes dades, de vegades, si no tens el suport visual, no? Te'n perds. Així que ara em donaré compartir pantalla i posaré un Genially. A veure si em respon. Molt bé. A veure. Ok. Vale. Aquí tiene l'informe, però no. Jo el que vull és això. Molt bé, mira, m'he anat una miqueta al davant perquè estava repassant. Molt bé, aquest informe surt dins d'un interès que tenim molt clar, la Fundació, a partir sobretot de la creació de l'Observatori de la Infància, ens proposem fer un seguit d'estudis que permetin visibilitzar la infància vulnerable, no? Ens interessa, d'alguna manera, aportar coneixement per millorar les condicions de vida de la infància. Aquestes condicions de vida tenen moltes dimensions, ja vam fer un primer informe sobre temes de salut i precisament aquest informe que parlava de les desigualtats dels infants enfront de la salut, es va cridar l'atenció la qüestió de l'habitatge. No és molt habitual que quan es parla d'habitatge es parli d'infància i molt menys que es vinculi amb el tema de salut. No obstant, hi ha forces evidències empíriques i científiques a l'àmbit de la ciència social que demostra com les condicions de l'habitatge tenen un impacte tan directe com indirecte en les condicions de vida dels infants i en la seva salut. Llavors, els 5 objectius que ens van marcar en aquest estudi va ser el primer: conèixer i descriure la situació en la que vivien o viuen els infants que fan ús dels centres socioeducatius de la xarxa de Fundació Pere Tarrés. Nosaltres, més o menys, comptem amb unes 1.500 famílies amb infants que fan ús d'aquests serveis. Són famílies, no totes estan per sota del llindar de la pobresa, però sí són famílies que, si no estan a prop, no? Tindrien problemes, no? D'alguna manera. Però, ja et dic, no és una bossa de famílies pobres. Ara parlarem d'això, no? No és una qüestió de l'habitatge que només afecti a les famílies pobres. Però sí, seria un perfil de famílies i infància
vulnerable. Volíem també identificar les situacions de vulnerabilitat i exclusió residencial. Parlarem de la pèrdua de l'habitatge, dels desnonaments, de l'ocupació i com tot això afecta la infància. I, per tant, explorarem quins efectes té l'exclusió residencial a la salut dels infants. Hem volgut també fer un anàlisi, una mirada en el context del Covid, no només què ha passat durant el confinament, sinó els efectes que està generant la crisi social en les condicions de l'habitatge, sobretot la pèrdua de l'habitatge. I, finalment, volien donar o concluir, no?, donar algunes orientacions, no?, sobre les accions que nosaltres hem trobat que haurien de ser prioritàries. Així doncs, la metodologia que hem fet servir, utilitzant l'univers de les famílies que utilitzen els centres socioeducatius de les SACs, hem fet un qüestionari, els hi hem preguntat a 176 famílies, hem fet un grup de discussió amb educadors i educadores que treballen a primera línia i coneixen molt bé, com ja veureu després al debat, que coneixen molt bé de primera mà aquesta situació. I, finalment, hem volgut voler parlar amb alguns nens i nenes per tal de que ells incorporessin o d'alguna manera poguessin incorporar la mirada dels infants sobre aquesta problemàtica. No eren nens que havien perdut l'habitatge, però sí són nens que viuen en un entorn, no?, en concret el barri del Raval, que els queda molt a prop aquesta realitat, perquè els seus veïns, els seus amics, companys d'escola, sí, malauradament viuen situacions molt delicades en relació a l'habitatge. Una mica per situar-nos, no? Veurem com està la situació de la infància i l'habitatge a Espanya i després vosaltres mateixos contrastareu la situació de les famílies que venen als centres socioeducatius. Bueno, ja sabem, perquè l'evidència empírica ho demostra any rere any, que la presència de menors en les llars és un risc d'exclusió social. És a dir, són les famílies amb infants, sí, aquelles que tenen, sí, aquella població que té més risc de patir pobresa. Si aquestes famílies, i això també ho sabem tristament, són famílies monomarentals, sí, aquest risc és molt més gran. Aquest fet, sí, aquesta relació entre monomarentalitat i pobresa és molt evident i als nostres centres ja veurem que hi ha una sobrerepresentació de famílies monomarentals, no? I, de fet, el propi Ajuntament de Barcelona ha pres mesures específiques per a aquest tipus de famílies. Perquè veieu fins a quin punt tenir infants augmenta el risc de patir pobresa. Si a Espanya el 7% de les famílies reconeixien tenir deutes relacionats de l'habitatge, sí? Les famílies amb infants, les famílies que no tenen infant, sí? Aquest problema és reconegut en un 2%. Sí? Per exemple, una altra dada interessant, important, sobretot per contrastar en els perfils de famílies dels centres socioeducatius, és que un 6% dels infants en Espanya viuen en habitatges insegurs. Més dades que alarmen sobre la situació de l'habitatge i la infància. El 13% dels infants a Espanya viuen en habitatges inadequats. Sí? Un 12% tenen problemes per pagar serveis bàsics. Sí? El 16%, sí, pateix pobresa energètica. I tot això té una relació clara i directa, sí, a la salut dels infants, com ara veurem. I el que és més important i el que més ens preocupa, la pobresa, i això incideix en totes aquestes entitats i institucions que treballem a la infància en risc, la pobresa pot generar seqüeles importants a la vida d'aquests infants, sí, sobretot quan es dona a edat primerenca. És a dir, els problemes com aquests que ara ho veurem, que tenen els nens i les nenes relacionats amb l'habitatge i la pobresa, no es solucionaran d'aquí a 5 anys. No? Imagineu-vos, no? Pues d'aquí a 5 anys potser la situació millora. Sí, però el mal ja estarà fet. És a dir, són efectes perdurables. Els afecta l'aquí i ara com a infants i probablement els afectaràs com a joves i com a adults. Mireu, aquesta és la situació de les famílies
en risc d'exclusió social o de vulnerabilitat social, que majoritàriament és un perfil que nosaltres rebem als centres socioeducatius. Fixeu-vos les dades que abans projectaven, que eren sobre Espanya. Pues aquí tot es dispara. I això què vol dir? Que ja sé que es descobrí el Mediterrani, però que la crisi socioeconòmica que està generant el Covid, la crisi no és igual per les classes mitjanes que per les classes obreres empobrides. És a dir, l'efecte en les famílies de classe obrera empobrida és devastador. Fixeu-vos aquesta dada. Us deia, el 65% de les famílies que venen al centre són monomarentals. Ja tenen un perfil clar de risc, no? I d'infància en risc. Un 46%, gairebé el 50% de les nostres famílies considera que està en risc de perdre l'habitatge. I això no és una percepció o només una percepció subjectiva. És que aquestes dades els hi donen la raó. O sigui, tenen elements, no, robustos per pensar que poden perdre la vivenda. Un 75% durant la crisi del Covid ha vist disminuïts els seus ingressos, sí? Com a conseqüència de la pèrdua de la feina, dels ERTOs, de persones que treballaven en l'economia irregular, un 75%. D'aquests, clar, un 64% està vivint de prestacions. La majoria no tenen ingressos procedents de feines regulars. Sí? Algunes d'elles tenen feines irregulars. Gràcies a que un 31% està cobrant la renda garantida. Això és evident, l'impacte que està tenint aquest tipus de prestació o de dret, millor dir, en la contenció, sí, de la pobresa i l'exclusió. Fixeu-vos que un 52% de les nostres famílies són el que considerem tècnicament pobres, és a dir, tenen uns ingressos anuals per sota dels 9.000 euros. Però no obstant, sí, hi ha un altre 50% que no estaria dins de les estadístiques de la pobresa perquè cobren més de 9.000, però que estan molt a prop. És a dir, no cobren menys de 9.000 euros, però estan cobrant 10.000 euros. O sigui que aquí tenim una barreja de pobres i quasi pobres. Això hem de pensar que el perfil de les famílies, de vegades pensem, bueno, que són famílies d'origen estranger, que n'hi ha, òbviament, o algun perfil que ens queda molt lluny. Però si pensem en realitat en la càrrega que suposa l'habitatge en un pressupost familiar, sí? Jo diria que un percentatge molt alt de les famílies catalanes són famílies que estem en risc. No? Si perdem l'ingrés de la feina i mantenim una elevada despesa de l'habitatge, pues pots aguantar que un parell de meses sense feina. No? Bueno, si tens l'atur, vas tirant. No? Però que no és una realitat tan llunyana, sí? a les famílies mitjanes, no? En situacions mitjanes a Catalunya, com la que ens troben aquestes famílies. 74% de les famílies diu que té problemes per pagar l'habitatge. Algunes ja han declarat que no poden pagar i deixen de pagar. Sí? Un altre fet també interessant és que durant els últims 4 anys, un 25% de les famílies amb nens, sí? Pensem sempre que aquí sempre parlem de nens, s'han canviat d'habitatge com a estratègia per abaratir costos. No? Imagineu-vos això, el trasbàs que els fa als nens que han de canviar de casa, que han de canviar de col·le, de barri, etc. I fixeu-vos aquí, un 65% han declarat que, ostres, a la crisi del Covid, pues, han vist afectat la seva capacitat per afrontar les despeses de l'habitatge. Així les coses, no sorprèn, veiem el context, però sí que és alarmant la dada, que un 10% de les famílies que venen als nostres centres han declarat que ocupen. Sí? Un 8% ha declarat que viu en una habitació i un 6% en un habitatge social. Entenem que aquest 6% potser es deu més a l'oferta, l'escassa oferta d'habitatge social, que no la demanda, perquè si sabem que hi ha una demanda molt alta d'habitatge social i no hi ha una oferta suficient d'habitatge
social. Si ara ens fixem en les condicions de l'habitatge de les nostres famílies, bueno, quins són els principals problemes? Home, manca d'espai i falta d'habitacions. Sí? En general són pisos petits, per, bueno, més petits dels 70 metres, i després problemes de goteres i humitats. El problema de l'amuntellament en les famílies enquestades seria d'un 14%, que diu, ostres, home, hi ha més famílies, no?, que no tenen amuntellament. Però el tema de l'amuntellament depèn molt, molt de com mesurem l'amuntellament, no? Potser els números quadren, però després hem de veure ben bé quines són les condicions en les que estem vivint, no? Ja veureu, i després parlarem, que aquest tema de falta d'espai, intimitat, sí, és un problema que els nens i les nenes apunten com un element de malestar vinculat a l'habitatge, sobretot quan arriben a les edats de la preadolescència i l'adolescència. Un fet que també indica les condicions de l'habitatge és que un 49% de les famílies declaren no tenir o no poder mantenir a l'estiu una temperatura adequada a la llar, i fixeu-vos a l'hivern, doncs ja és un 65%. Aquests serien els indicadors clàssics, no?, de condicions de la llar. Vam preguntar fins a quin punt les famílies percebien que els seus fills i filles patien algun tipus de malaltia o algun efecte a la salut derivat de les seves condicions d'habitatge. I fixeu-vos, sí, un percentatge va dir que no hi havia problemes, però, déu-n'hi-do, les famílies que van reconèixer, pensar que les condicions de la seva casa afectaven, tenien afectacions físiques i també emocionals, sí, pels seus infants. I mireu com aquí apareix també el problema de la intimitat familiar. O sigui, que encara que no hi hagi estrictament un problema d'amuntellament, no, en termes estadístics preocupable, no, en les famílies enquestades, sí que hi ha un problema d'espai, vale? I un problema de poder comptar amb espais adequats per la intimitat, la tranquil·litat, i ja sabeu l'efecte que això té, per exemple, en l'àmbit de l'estudi, no? De fer els deures, etc. Mireu, aquestes serien 6 característiques de l'habitatge que tant la literatura especialitzada com els resultats del nostre estudi indiquen que tenen un fort impacte en la salut dels infants. Teniu present que quan parlem d'impacte podem diferenciar entre impacte directe i impacte indirecte. Per exemple, quan parlem de la qualitat de l'habitatge, és a dir, si té goteres, si té esquerdes, si té il·luminació, etc., què veiem? Els estudis en diuen que directament això afecta a les malalties respiratòries, i d'això van parlar també les famílies enquestades, exposició a fums, exposició a al·lergènics. Sí? Ara hem parlat molt durant la pandèmia i el confinament de com aquests efectes s'han augmentat degut al confinament. Nosaltres que hem vist també en el nostre estudi que hi ha efectes directes en l'àmbit emocional, no?, e indirectes, no?, que al final acaben causant problemes també de caire emocional als nens. Per exemple, una de les coses que van comentar els nens, que va sortir molt ràpidament a la nostra conversa, és el tema de la vergonya, de no poder portar o no voler portar companys a casa quan les cases no estan en condicions, perquè els angoixa enormement el tema de la vergonya, no?, que algú pugui veure com viuen i explicar-ho a l'escola. Llavors, estrès, ansietat, l'estigma de la pobresa, sí? Està molt present en aquests infants. I això és, bueno, ho explicava molt bé un dels educadors amb els que vam parlar, no? I el deia això, que la pobresa en general, que els nens del col·le diguin tu ets pobre, bueno, pot ser inclús un element de bullying, no? I ho tenen superpresent. És un tema que els preocupa molt. Despeses i condicionament del pressupost. Bueno, aquí el que veiem, hi ha impactes, bueno, jo no sé si són directes o indirectes, però està clar que quan tu tens un pressupost pràcticament copsat per la despesa de la casa,
Bueno, has de fer números i de vegades has de triar entre pagar el lloguer, sí, o fer la compra i omplir la cesta amb l'alimentació, en els productes que realment necessiten els teus infants. No? I aquí ho explicaven també els educadors i les educadores. No? Les famílies posen a la balança diferents coses. Penseu que hi ha una sèrie també de necessitats mèdiques que no cobreix el sistema públic i, per tant, l'atenció bucodental és un gran tema, l'atenció oftalmològica també, però pensem, per exemple, en l'atenció psicològica, logopèdica, etc, etc. De fet, això és un element que porta algunes famílies a fer aquest balanç i pensar si volen viure com a pobres pagant el lloguer o volen viure dignament deixant de pagar el lloguer o ocupant un habitatge. La inestabilitat residencial és un fet que ens preocupa moltíssim perquè té un efecte devastador en la salut mental i en el benestar de la infància. Ens preocupa perquè els nens i les nenes que pateixen desnonaments no els resulta res fàcil parlar d'això. Hi ha una mena de silenci que en part promouen les famílies com a estratègia per salvaguardar el benestar dels nens, no explicar-los el que passa per no preocupar-los, però de vegades ens trobem que els nens arriba un dia, els pares o la mare li diu avui tornaràs de l'escola i no tornaràs a casa perquè ja no tornarem més aquí. No? Veiem que des dels centres educatius que es treballen moltíssim amb les famílies i amb els infants, no sempre sabem com fer aquest acompanyament al dol de la pèrdua de la llar. Llavors, és molt important adquirir eines, no només per ajudar els infants, sinó per ajudar les famílies a que ho treballin amb els infants a casa. Estudis previs com els que va fer la PA, que va ser un estudi que a mi em va sobtar moltíssim, va ser un xoc, demostraven que hi ha nens i nenes que arriben a un punt d'estrès, d'angoixa i d'ansietat, que bueno, hi ha casos d'autolesions i d'intents autolítics. O sigui, això seria com ja bueno, un indicador molt greu de com pot arribar a afectar, no?, aquesta situació als nens i les nenes. Que no parlin no vol dir que no pateixin, sí? Però no sempre els nens saben, poden o volen expressar-ho. No? I aquí els educadors, els que estem a l'àmbit de l'educació, pues hem de posar l'alarma perquè preveiem que això començarà a ser alguna cosa més que inhabitual. No? Ja comencem a veure que bueno, és probable que aquest problema s'agreugi. L'amuntellament té efectes directíssims sobre la salut, no? Com ja ho corroboren els estudis, i la transmissió de malalties infeccioses, per exemple, imagineu-vos ara en el context del Covid, no? Estrès, conflictes, però també s'ha vist que durant el confinament el fet de, per exemple, conviure amb adults que no són de la família, perquè les famílies han de compartir, no?, despeses amb d'altres convivents, pot generar un risc d'abusos físics i sexuals. Aquí hem de posar també l'alarma. Però sobretot aquesta falta d'espai per la intimitat, especialment a partir de l'adolescència. Aquestes situacions d'habitatge compartit hem vist els educadors i les educadores que afecta enormement el joc simbòlic perquè apareix en els infants un síndrome de no fer nosa. Això vol dir que ells aprenen a fer una autocontenció del joc i de l'expressivitat. És a dir, com que no vull molestar, sí, què faig? Em fico a la meva habitació davant una pantalla. I aquí s'ha vist que durant el confinament, no?, o després del confinament, quan els nens i les nenes han tornat al centre, havien perdut habilitats de joc simbòlic. I aquí hi havia una feina important a fer pels els educadors i les educadores. I, per últim, estaria el tema de l'ocupació. L'ocupació és, com ho diria, l'últim recurs, tant per les famílies com des de la mirada també dels infants. No? És a dir, quan parlaven amb ells i amb elles, deien que això d'ocupar
tenien reticències, no, morals, això de l'ocupació, no? Però que entenien que davant de trobar-te, no, al carrer, sí, els seus pares, no, que tenen una confiança cega, farien qualsevol cosa per evitar que ells passessin una nit al carrer. Aquestes situacions d'ocupació pels nens els genera molt neguit i moltíssima vergonya. Sí? És un estigma. No? Si ja, a més, trobem que situacions en les que no s'té accés a l'aigua corrent, per exemple, s'explicava, no?, nens i nenes que han d'anar a dutxar-se al centre socioeducatiu, i la resta de nens i nenes veuen que va amb la motxilla per dutxar-se allà. No? Bueno, aquest tema realment s'hauria d'explorar molt més. No hi ha massa recerca sobre aquesta qüestió, i ja heu vist que són algunes conclusions en les que arribem, i algunes evidències en realitat estan obrint portes a continuar indagant aquesta situació de que vincula l'habitatge a la infància. Aquestes són algunes, hem volgut, pues, recollir algunes observacions, reflexions, no, dels nens i les nenes, no, quan van parlar, i parlaven, les preguntaven que quines cases es feien sentir o quines coses de les cases es feien sentir malament, no? I explicaven, home, et sent malament si a l'escola li diu a un nen quin fàstic de casa que tens, és molt petita, no? Quan parlaven d'això de les cases, de portar algú a casa i que se n'adonés. Les cases posen tristos als infants quan estan trencades, brutes i són petites. Van preguntar què passava, no, quan una família es quedava sense llar, no? La feien fora. I era sorprenent com nens de tan curta edat tenien clar què passava, que venia l'assistenta social i que els portava a viure a un hostal amb d'altres famílies i altres nens. No? Això explica que, encara que ells no hagin viscut en primera persona aquesta situació, el seu entorn és un entorn que els permet conèixer aquesta realitat tan a prop. I per la meva part ja estarien les recomanacions. Més endavant les farà en Rafa. Sí? Som aquí tots. Doncs, Rosalina, si pots deixar de compartir pantalla. No? Perfecte. A veure. Vale, doncs, fins aquí la presentació de l'estudi, i ara li hem demanat a la síndica de greuges de Barcelona, la Maria Assumpció Vilà, que ens faci una valoració d'aquest estudi, de les conclusions que hem extret d'aquesta investigació. Maria Assumpció. Doncs bé, evidentment que com a síndica de greuges de Barcelona i com a defensora dels drets fonamentals, doncs m'interessa moltíssim i sempre m'ha preocupat molt la situació habitacional de la nostra ciutat, no? I en especial també dels infants. Avui aquí vosaltres traieu coses i estadístiques que jo, evidentment, que no les tinc tan treballades, però que és veritat que coincideixen moltíssim amb les queixes que nosaltres, doncs, rebem, no? Tenint en compte que el dret a l'habitatge és un dret constitucional fonamental que, enunciat com a principi rector de la política social i econòmica, ha de ser configurat legalment per determinar clarament el seu contingut i el seu abast. La competència en matèria d'habitatge, com sabeu, és de responsabilitat exclusiva de la Generalitat de Catalunya, però de tota manera, doncs, també és veritat, doncs, que els ajuntaments s'hi han d'implicar. I la part competencial pel que fa a la nostra ciutat, a la ciutat de Barcelona, doncs està regulada per la Carta Municipal des de l'any 1998, que a més aleshores, doncs, es va crear el Consorci de l'Habitatge. L'Ajuntament també ha assumit per iniciativa pròpia una major responsabilitat amb la subscripció de la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans de la Ciutat, que abarca, doncs, tota aquesta sèrie de drets que tenim, no? Que tenen les persones. L'Ajuntament de Barcelona també ha declarat la seva aposta ferma per assolir a la ciutat la sostenibilitat social, ambiental i econòmica abans del 2030, d'acord amb l'agenda dels 17 objectius de desenvolupament de les Nacions Unides. En els nostres informes anuals hem desenvolupat un repàs extensiu a la situació de l'habitatge a la ciutat, dels problemes més significatius que impedeixen el ple exercici d'aquest dret a l'habitatge
de totes les persones que resideixen a la ciutat, no? I de les mesures que estem recomanant any tras any. Sobre l'habitatge digne i adequat, que vosaltres, concretant-ho amb els infants, però també amb les famílies en general, heu fet una presentació perfecta, la qual m'hi adhereixo i assumeixo absolutament, i d'això doncs, tinc poca cosa a dir, perquè nosaltres és un tema que també hem treballat, però la veritat és que ha quedat molt plasmat quina és la realitat, no? Nosaltres, les queixes que ens planteja la ciutadania en relació amb aquesta situació, en molts casos estan vinculades, o sigui, amb aquesta fragilitat, no? Aquesta fragilitat de l'habitatge que com a conseqüència té totes les altres, no? Totes les altres, com pot ser la salut, com també heu parlat, i el que té la influència que té amb els infants, amb els joves i amb els adolescents. Sabeu que hi ha una gran dificultat per poder obtenir un habitatge de protecció oficial. Hi ha molta gent inscrita al registre, però moltes vegades es tarden 2 anys a poder obtenir. Aleshores, com ho he expressat i jo també doncs, afegeixo, perquè nosaltres ens hi hem trobat, afecta la salut mental, no? dels infants i dels adolescents. Els hi provoca doncs, un estat d'irritabilitat, d'inquietud, de nerviosisme, sensacions de solitud, com també heu remarcat. I, per tant, doncs, aquesta situació sí que pensem que bueno, té una gran influència amb la salut. També amb l'educació. Aquest és un altre apartat. L'aparició de la pandèmia ja també ha afectat encara més aquest impacte sobre les desigualtats socials que hi ha en l'àmbit educatiu. En aquest marc, doncs, com molt bé sabeu, destaca l'aprovació del 2019 del Pla de Xoc contra la Segregació i per la Igualtat d'Oportunitats, però que tot això doncs, ara també s'ha vist afectat amb l'aparició d'aquesta pandèmia que tenim fa mesos i que continuarà. Durant l'any 2020, la sindicatura ha rebut queixes sobre la preocupació d'aquestes famílies que tenen aquestes dificultats i també la qualitat de la docència telemàtica. Aquest ha sigut, bé, ara mateix ens trobem aquí, que estaríem en una taula i veient-se i parlant-se i tenim que utilitzar aquests mitjans, que sort en tenim, i per tant també doncs, pels infants i adolescents també ha sigut, va ser, sobretot el temps que vam estar confinats, va ser per ells molt important. Però, és clar, aquesta forma de rebre la docència, doncs també pensem que ha sigut que nosaltres hi hem posat el foc perquè ha suposat que moltes famílies vulnerables no hagin pogut tenir els dispositius necessaris per poder rebre doncs, aquesta docència i que, per tant, doncs, també amb això hem insistit que l'Ajuntament ajudés el màxim possible, no? Nosaltres considerem que més enllà d'aquest període excepcional que estem vivint, cal fer un replantejament ambiciós a mitjà i a llarg termini per tal de garantir aquesta igualtat d'oportunitats entre tots els nostres infants i entre totes les famílies. Referent també a l'educació en el lleure, que vosaltres sou els que en sabeu, nosaltres també ens preocupa i insistim que l'Ajuntament a través dels seus serveis i de les seves ajudes a les institucions com la vostra, ha de treballar intensivament per atendre aquestes circumstàncies actuals, promovent aquesta educació en el lleure, que és bàsica. I després també doncs, la conciliació entre les famílies. Això també ha estat un problema que ha afectat moltíssim, no? Conciliar la vida familiar, la professional, dins de les famílies i amb els nens i nenes per entremig, diguéssim, quan no, sobretot quan no anaven a classe, doncs també ha suposat un problema més afegit a la situació. Nosaltres considerem que per tal d'assolir la igualtat de gènere cal seguir impulsant la promoció de la corresponsabilitat en relació a aquesta atenció i la cura dels fills i filles. Per resumir, perquè és clar, tindria moltes coses que explicar, però evidentment ens hem de repartir el temps, les recomanacions que nosaltres hem fet amb aquest informe del 2020 a l'Ajuntament referent a aquest tema són continuar sumant esforços entre les administracions per garantir a tot l'alumnat de la ciutat l'accés a la xarxa i dispositius electrònics. Consolidar les actuacions iniciades tant per garantir les competències digitals als infants i famílies i també, sobretot, lògicament, pels col·lectius més vulnerables. Recordar a l'Ajuntament de Barcelona
que a través de diferents serveis ha de treballar intensivament, atès les circumstàncies actuals, promovent l'educació en el lleure a efectes de garantir tots els instruments necessaris per lluitar contra aquestes desigualtats socials. Moltes gràcies, enhorabona una vegada més. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maria Assumpció. Obrim doncs el torn de preguntes per als companys de la premsa. Com us he recordat abans, podeu fer les preguntes a través del xat i les traslladarem a la Rosalina o a la Maria Assumpció o alguna persona, al Rafael Ruiz de Gaun, en nom de la Fundació Pere Tarrés. O si voleu fer les preguntes en directe, heu d'aixecar la mà, a l'icona d'aixecar la mà. Tinc una pregunta de l'agència EFE, mentrestant, mentre les companyes es poden activar. Ens pregunta, els valors de l'impacte de l'habitatge en la salut dels nens de l'informe estan mesurats en percentatge? Ens ho pregunta la Carme Picard de l'agència EFE. Molt bona pregunta, perquè mira, això ens permet posar de relleu els pocs estudis que hi ha sobre la temàtica. Nosaltres el que hem pogut fer, que és un estudi petit, no? I en aquest sentit com molt iniciàtic, és primer copsar les percepcions de les famílies, sí? Però clar, aquí hauríem de fer un treball probablement amb professionals de l'àmbit de la salut, no? I està molt bé que facis aquesta pregunta perquè ens permet també llançar públicament, no? La necessitat de poder fer aquest tipus d'estudis complementats a estudis amb indicadors clarament mèdics. Però no, no, això està encara per fer. Sí, sí. Hi ha molt camp d'estudi en aquest àmbit. També la Rosa Maria Bravo, del Punt Avui, ens pregunta quin és l'àmbit territorial de l'estudi. Bueno, en principi nosaltres hem fet, l'àmbit territorial seria el municipi, bàsicament municipi de Barcelona. Nosaltres tenim més centres fora, però el gruix dels centres que tenim són al municipi de Barcelona i la major part dels participants han estat d'aquí de Barcelona. Vale. Disculpeu, a la Laia, Laia 14ona, li hem donat accés al vídeo i a l'àudio, però ella mateixa s'ha d'activar també, em sembla. No, em sembla, tinc un missatge privat que em diu que ha estat un error. No cal que ho activeu. D'acord. Vale. La Diana Bermejo, de la xarxa, ens pregunta si es podria fer una valoració del perfil de família que més impacte creiem que tenen les mancances d'habitatge. I si el confinament i el fet que els nens hagin hagut d'obrir les portes de casa seva a través de videotrucades amb mestres ha permès veure situacions que podien estar ocultes. Pues qué bona pregunta, perquè mira, podria ser un element per fer treball de camp, no? Una tècnica. Nosaltres no hem entrat a les cases, no? Però sí que els nens han sortit als centres socioeducatius i les famílies, i és el que ens ha permès conèixer, no? I donar veu i visibilitzar aquesta situació. Sí, sí. Però ja us dic, sí que sé que els educadors i les educadores sí que han tingut aquesta oportunitat, no? d'entrar a través dels vídeos i més enllà de parlar amb les famílies sí que han pogut cursar aquesta situació, per exemple, d'estar fent els deures o acompanyar i veure que l'ambient era... És impossible, no? Perquè hi ha gent que passa, germans, persones que conviuen amb tu... Sí, això sí que s'ha constatat, sí. Òbviament, les famílies que ja tenien una situació més complexa en termes econòmics, són les que més estem patint. I això és el que us deia, no? La crisi per les classes mitjanes no és el mateix que la crisi per les classes obreres empobrides. I ja veiem que les crisis es ceben precisament en els més vulnerables. El perfil, ja veiem, família monomarental, això és un indicador gairebé o tristament que correlaciona altíssimament amb el risc de la pobresa, amb infants, òbviament, i amb ingressos inferiors als 700 euros i amb problemes de continuïtat laboral, no? Amb problemes d'inserció laboral. S'ha d'afegir la condició d'estranger, més que res perquè si alguna cosa tenen les famílies a Catalunya és que tenen xarxa familiars de recolzament. El que passa a les famílies, per exemple, monomarentals estrangeres, el drama és que no tenen cap familiar al que demanar ajut i estan realment soles, no tenen xarxa. O sigui, que aquesta combinació d'empobriment i absència de xarxa familiar d'ajut
és una combinació exclusiva. I em consta que l'Ajuntament de Barcelona ha posat també el focus en temes d'habitatge, específicament per famílies monomarentals. Vale. Tenim una altra pregunta que volen saber el perfil d'infants. Pateixen més els adolescents? A veure, això jo no t'ho puc dir dels resultats de l'enquesta. Sí sabem que l'edat influeix, per exemple, els nens petits passen més temps a dins de la llar i, per tant, estan més exposats als efectes d'infrahabitatge, per exemple, efectes de l'exposició al·lergènics, fums, etc., perquè passen més temps. Els adolescents passen més temps fora i estan menys exposats, no?, a aquest tipus de perjudicis. Però els adolescents tenen altres tipus de problemes. Per ells, el tema de la intimitat és fonamental, mentre que pels infants encara no. Sí? Però la falta d'espai, manca d'espai, és més... es porta molt pitjor pels nens i les nenes adolescents. La Laura Mor, de Catalunya Religió, ens pregunta, en aquest punt de presa de consciència en l'entorn proper, què recomaneu a les famílies que capten aquestes situacions d'exclusió? Com acompanyar i fer xarxa de suport mutu? I si podem posar algun exemple positiu? Jo crec que aquí, quan parlin els educadors i les educadores, tenen més recursos i més experiències per explicar-vos, no? Però, afortunadament, i avui ho parlàvem aquest matí a la directora del Casal dels Infants, del Raval, barris com el Raval tenen una xarxa de suport que jo no sé què seria si no existeix, si no fos aquesta xarxa. Per exemple, en el tema de l'habitatge estan fent també un paper impressionant els sindicats de l'habitatge que funcionen per barris, no? Aquest recolzament és essencial. El suport que es dona des dels centres educatius és impressionant, no? Perquè es fa molt acompanyament emocional i també d'assessorament. Hi ha famílies que encara que no siguin analfabetes, existeix el concepte d'analfabetisme passiu que... Mira, m'aplica a mi també, perquè a mi m'arriba una carta del jutjat i gairebé no entenc el que me'n diu, perquè el llenguatge, això, si sumes que no és d'aquí, que no parles bé la llengua, els centres estan fent una tasca d'acompanyament increïble. I això, bueno, el que es preocupa és que sembla que és probable que després de que acabi aquest període d'alarma social, no? Bueno, i que tornem a l'antiga normalitat, bueno, pues sigui una demanda que cada vegada arribi més als centres, perquè estem fent com d'intermediaris, no? en aquesta situació. Però parlaran segurament molt millor els meus companys i companyes d'això. La Diana Bermejo, de la xarxa, ens pregunta si pots tornar a repetir els tipus d'impacte físics i psicològics. Bueno, ja heu vist que hi ha com una sèrie en el PowerPoint, en el Geniali, no? d'efectes en funció de les característiques de l'habitatge. En principi, les condicions de l'habitatge, la inseguretat econòmica, la inseguretat residencial, l'amuntellament i els pisos compartits obligadament, sí, serien cinc aspectes que per nosaltres, no, i l'ocupació, serien cinc aspectes clau en els efectes directes, indirectes, físics i emocionals que tenen en els nens i en les nenes. Els efectes físics, això està molt validat per la investigació sobre l'àmbit, no? Hem vist, no, afectacions a la salut com malalties respiratòries, exposició a al·lergènics, fums, refredats, sí? Aquests tipus de malalties. I després està tota aquesta dimensió que és més emocional, que té a veure amb la vergonya, la relació amb els iguals, a la contenció en els jocs simbòlics, sí? La depressió. El tema que més ens preocupa és el tema dels desnonaments, sí? Perquè això sí que genera un patiment terrible a les famílies i als infants, sí? I això està com una mica... no s'acaba de parlar el suficient sobre aquest tema, no? I és el que més directament veuen els educadors i les educadores, i jo crec que és el que més els preocupa a les famílies. La Sara Canyete, de Catalunya Ràdio, vol saber sobre la convivència amb persones fora del nucli familiar. S'han detectat situacions de violència o agressions sexuals? Sí, rotundament.
Aquest també és un tema molt preocupant. Ja sabeu que el gruix de les agressions sexuals a infants es produeixen a l'àmbit de la llar, sí? I els educadors i les educadores hem parlat d'això, sí. Llavors s'ha d'estar molt alerta. Vale, doncs de moment no tenim, no ens han fet arribar més preguntes. Ara també tenim el torn de la taula rodona, que comptarà amb testimonis d'educadors, educadores i també alguna família. I llavors també hi haurà un moment de col·loqui, de poder fer preguntes als que coneixen la realitat en primera persona. Moltes gràcies, Maria Assumpció, Rosalina, també als companys de la premsa que han participat fins al moment, i donem pas doncs, a la taula rodona. Bon. Molt bé, gràcies a vosaltres. Gràcies. Molt bé, bon dia a tothom i gràcies per participar en la presentació de l'informe d'avui. Passaríem ara a la taula rodona amb persones relacionades amb els centres socioeducatius i amb les situacions de l'habitatge i passo a presentar les participants i també agrair-les la seva voluntat de fer-ho. En primer lloc, tenim la Neus Sardà, que és la directora de la Fundació Mans a les Mans del barri de la Marina de la ciutat de Barcelona. L'Estrella Ambrojo, que és vicepresidenta i portaveu de la plataforma Afectats per l'Habitatge de la ciutat Hospitalet. I també el Sergi Masferrer, que és treballador social del Centre Socioeducatiu Poblenou de la Fundació Pere Tarrés. Abans, però, de començar amb algunes preguntes per les tres participants, voldríem projectar un vídeo amb testimonis d'algunes de les educadores o treballadores socials de diferents centres socioeducatius de la nostra ciutat. Nosaltres, com a entitat, ens estem trobant cada cop més una falta d'intimitat en el dia a dia dels infants, adolescents i joves que participen dels nostres projectes. I també a nivell emocional, per exemple, no? Tota la incertesa, tota la dificultat que estan vivint les famílies, perquè algunes no estan deixant de pagar els lloguers perquè no poden sostenir el cost del lloguer. I aquesta incertesa de què passarà, si em denunciaran, si me'n faran fora, tot això també es transmet als fills, no? I a nivell d'aquesta ansietat, aquests nervis també surten en els nens. Una de les coses que els afecta és que, per exemple, doncs, no poden convidar els seus amics o amigues a casa. Són infants que o viuen en una habitació o estan els habitatges estan en condicions bastant precàries, llavors no tenen aquesta possibilitat o d'una cosa tan natural com és convidar els amics a passar una tarda a casa seva a jugar. Les famílies que, per exemple, estan desnonades i estan pendents del pis d'emergència, temporalment van passant per diferents habitatges que els dona l'administració pública en diferents llocs i no en el barri. I això fa que per anar a escola, per exemple, o per venir al nostre centre, els nens s'hagin de desplaçar i les famílies amb transport públic. També voldrien tenir en compte les famílies. Majoritàriament, mamàs, almenys les que tenim nosaltres, som mares monomarentals, amb fills a càrrec, que per un tema de desnonament estan passant per diferents habitatges temporals fins que se'ls doni un pis d'emergència social. Llavors, aquestes famílies normalment estan fora del barri vivint. Això implica, per exemple, que quan venen al centre obert els seus fills per les tardes, les mares es queden des de les 4 de la tarda que van a buscar els nens a escola fins a les 7 i mitja que els recullen del centre obert, doncs es queden al parc esperant perquè no tenen possibilitat d'anar a casa i tornar-hi. Això també a nivell logístic, a nivell d'organització, doncs, bueno, és un esforç que estan fent les famílies que cal valorar també molt. La precarietat en l'habitatge afecta la salut física i mental dels nostres infants.
Si no tenen un habitatge garantit, tampoc ho estan les seves necessitats més bàsiques, potenciant així una situació de major risc i d'exclusió social. Des de la nostra entitat creiem que la precarietat en l'habitatge afecta en quatre àmbits o en quatre aspectes a la infància. Una primera és una inestabilitat emocional que generalment repercuteix en una poca motivació escolar amb aquests infants i també una sensació de desprotecció a la llar, que hauria de ser l'espai més segur per a qualsevol infant i qualsevol persona. I alhora també un desarrelament a nivell de ciutat i una poca implicació o participació en un futur per part d'aquests infants. Els infants i adolescents que viuen en una situació de vulnerabilitat respecte a l'habitatge es veuen afectats de manera integral, ja que assumeixen preocupacions i càrrecs que no s'adequen a la seva etapa de desenvolupament. I això afecta la seva salut, tant emocional com educativa. Molt bé, doncs ara donem pas a la taula rodona i al... Cuando juegas, nunca juegas solo. La presión juega contigo. Los titulares. Estás... Passarem a la taula rodona i la qüestió serà la següent. Plantejarem tres preguntes generals i llavors aniré donant pas a cadascuna de les tres participants sobre cadascun dels temes, d'acord? I acabarem tot plegat amb un torn només de preguntes en la presentació d'avui. La primera de les qüestions és sobre les condicions de l'habitatge i com aquestes condicions creieu que afecten a nivell de la salut, i ho dividiríem en dues parts, la salut física d'una banda i la salut mental de l'altra. I comencem amb tu, Neus. Primer que quan pensem en les condicions d'habitatge, jo abans quan escoltava tot pensava quan s'ocupa una vivenda, a vegades s'ocupa una vivenda que està en bones condicions, a vegades s'ocupa una vivenda que no està en bones condicions. I a mi em venia també al cap doncs, una família que vam tenir, que tenim encara, però que estava en una situació molt precària i l'infant va contraure la sarna, per exemple. Encara existeix i encara corre i s'ha de treballar. Temes de pell, molts infants amb malalties de pell, tot el tema de bronquitis, d'asma, de refredats, de fred, tot això és salut física. Si ens posem en aquesta banda de salut física, potser també podríem pensar en no poder-me moure, en no poder estirar-me per casa, córrer o fer segons quines coses. Això també ens passa amb nanos i nenes que viuen en habitacions i durant tot el tema del confinament, que si d'una cosa va servir va ser per posar el foc d'atenció en tots aquests temes, ens vam trobar amb molts nens i nenes que no tenen sol a casa, que la finestra no dona a l'exterior. I això també ens provoca, no?, a nivell físic. I a nivell psicològic, tota l'ansietat, tot el patiment, tot l'estrès que viuen aquestes criatures, com deia la Rosalina abans, això ja està passant i això no es solucionarà i sortirà d'aquí en endavant. Hem de pensar que, a part dels temes de concentració, els temes de no saber com estàs, és el tema de la por, de la inseguretat que tenen i de tot el que veuen reflectit en les seves famílies, per molt que les famílies i les mares, els pares, intentin ocultar segons quines situacions, les criatures ja es coneixen. Jo crec que està més que provat que no viure en unes condicions favorables fa que no tinguis una bona salut, ni mental, ni emocional, ni física. Molt bé, gràcies, Neus. Estria, en el vostre cas, des de la plataforma, com veieu que afecta això als infants a nivell de salut? ¿Ahora me escucháis? Sí. Vale. Lo habéis explicado súper bien en el informe. No voy a hablar de estadísticas porque nosotros trabajamos más
el tema con personas y no sabemos tantas estadísticas como vosotros. En nuestra plataforma hay unas 130 familias, todas con niños. Imagínate la problemática que hay tan fuerte ahí. Entonces, lo que habéis explicado de las enfermedades a nivel físico son graves, por lo que habéis explicado, por el tema de humedades, de casas sin sol y todo eso. Pero yo creo que a nivel mental estos niños están muy mal. Están muy mal por todo lo que habéis explicado también de la inseguridad que tienen. Y habéis dicho el tema de los desahucios. Un niño ante un desahucio sufre muchísimo porque se da cuenta de todo. Aunque muchas veces los padres intentan ocultárselo, ellos siempre nos preguntan, ¿puede estar el niño en el desahucio? Nosotros le decimos, no, por favor, que no esté el niño en el desahucio, que no venga allí con toda la movida de Mossos y historias, porque el niño ya tiene bastante. Pero el niño se entera. El niño después a veces en las asambleas los traen y empiezan a preguntarnos, ¿de verdad nos van a echar a la calle? Entonces todo esto crea una inseguridad tremenda. Niños que tienen que vivir en un piso de 40 metros, a lo mejor 7, 8 personas, lo que decíais antes de la intimidad es cero total y con gente a veces que no son ni de su familia. Y ante los desahucios, sobre todo la situación, hace poco tuvimos un desahucio y una niña tuvo que hacer elegir sus muñecos. La madre le decía, no, si ahora nos vamos a ir a una habitación. Sí, pero ¿cuántos muñecos puedo llevar? Para un niño tener que elegir los juguetes que se pueden llevar, y tenía un gatito, ya no se lo pudo llevar. O sea, una serie de cosas. A mí, yo me cuestiono siempre lo mismo. El problema no es solamente ahora, es qué sociedad le estamos dejando y qué problemas mentales van a tener estos niños cuando entren en una adolescencia, cuando entren en una juventud o cuando sean adultos. Ahí es donde vamos a tener el problema. Hablamos mucho del maltrato físico, pero estamos haciendo un maltrato mental a esos niños, sin olvidarnos del tema de los alimentos, porque hasta hace un año el mayor problema que teníamos en la PA era los desahucios. Ahora entramos con el tema de alimentos, porque hay niños que están pasando necesidades, niños que van a base de macarrones, y eso cualquier asociación lo podéis saber. Entonces estos niños que para ellos, como me explicaba el otro día una compañera que no podía llevar a su hija al supermercado porque quería un yogur y no podía pagárselo, eso sí que es verdaderamente es maltrato. Maltrato que está haciendo esta sociedad a esos niños. Gràcies, Tia. Des del Patronou, al centre, com veieu això? Quines afectacions de la salut física i mental trobeu? Hola, bon dia. Doncs sí, nosaltres sí que veiem de molta primera mà el tema de trastorns psicològics que està afectant tots aquests canvis de domicili en aquests infants. Estan rebent ansietats adquirides perquè al final els nens són esponges, no? Tant per bé com per dolent. Llavors, totes aquestes ansietats, aquestes pors, aquestes inseguretats que perceben els progenitors les traspassen indirectament als fills, no? A vegades diem, com bé comentava l'Estrella, no? Sí que se dan cuenta de todo esto que les está pasando. Igual no lo verbalizan o no saben poner de palabra, pero sí que lo sufren. I també volia remarcar el tema que comentava la Neus del tema que el confinament ha ficat només com més èmfasi en aquesta situació, però era una cosa que ja passava abans. El que passa que res del confinament s'han patat tots els serveis, vull dir, les llistes d'espera són exagerament llargues i és una cosa que ja passava. Vull dir, els que treballem en aquest sector no és res nou. Llavors, ficar èmfasi sobretot en els trastorns psicològics, que ja veníem parlant d'ells durant els darrers anys, i crec que arrel d'aquests canvis de domicili, aquesta inseguretat, aquestes pors, doncs s'agreugen encara molt més. Molt bé. Gràcies. I gràcies també per ser concisos en les respostes, donat que tenim un temps molt limitat. Passem ara a un dels temes que introduïa també l'Estrella en la resposta anterior, que és el tema de la pèrdua de l'habitatge. Tot aquest tema del dol per la pèrdua. Com ho introduïes una mica, Estrella, però com ho viuen els infants i els adolescents aquesta situació en la vostra experiència a la plataforma? El micro, Estrella. Lo viven con muchísima inseguridad, como te decía. Y piensa que son familias que ya han venido seguramente de otro desahucio. Entonces se ven obligados porque las instituciones no le dan otra alternativa a ocupar un piso.
En nuestra PAD te puedo decir que el 97-98% son de pisos ocupados. Los afectados están viviendo en pisos ocupados. Siempre tengo que decir que son pisos de banco o fondo buitre, nunca de un particular. Pero son pisos ocupados. Entonces los niños lo viven mal porque siempre hay algún vecino muy solidario que les dicen por la escalera, vosotros sois los ocupas, y vaya mierda de ocupas, y tenéis mucho morro, y tu padre ya puede pagar el piso. Entonces esto para el niño pues lo vive con muchísima vergüenza. Claro, no puede llevar a ningún compañero a su casa porque si el vecino de turno se lo pilla por la escalera, ¿qué puede hacer? Y lo que os decía, los pisos verdaderamente están destrozados. Entonces los niños le da vergüenza llevar a ningún compañero. Y bueno, hay que sumarle que muchas veces no hay agua ni luz en esos pisos hasta que no lo ponen de alguna manera. Entonces, claro, esos niños no pueden llevar, no tienen que ir o a algún sitio, alguna vecina o algún familiar a ducharse. Luego también, si alguien se entera que no tienen agua, pues les pueden decir, estos no tienen ni agua. O sea, los niños lo viven muy mal, muy mal. Es lo que te decía antes. Bueno, y con un poco de suerte pueden ocupar un piso, pero si no lo ocupan, los mandan a un albergue y allí ya es. Allí ya te puedo decir que ha habido casos de mucha depresión de niños y sobre todo de adolescentes. Sergi, quina és la teva visió al respecte? Com viuen aquests infants i adolescents que venen al centre, doncs les múltiples, no? Com deia l'Estrella, múltiples pèrdues d'habitatge? Sí, evidentment, això és un procés de dol. Però és un procés de dol que no s'està podent fer un acompanyament complet, que no l'estan podent pair, tampoc, i que és una repercussió que, com jo comentava la Rosalina anteriorment, és a mig o llarg termini. Vull dir, estan, per exemple, aquest dematí sortia en la reportatge de TV3 una família que tenim nosaltres, que en un any han viscut 4 canvis de domicili. Aquesta família no està podent fer el dol perquè no s'acaba d'adaptar, llavors és inseguretat rere inseguretat. I són tants canvis que els hi produïm una desestabilització emocional que no poden fer un bon procés de dol. No? Jo crec que això sortirà a llarg termini en diferents actituds, a nivell de relacions socials, també a nivell de relacions personals, d'expressió. Són coses que veurem dintre d'un temps. Quan ja aconsegueixin una certa estabilitat, entre cometes, allà on sigui o com puguin, doncs sortirà a mig llarg termini, jo crec. Que és on ens trobem els problemes, però ens trobarem encara més. Molt bé. Dius, en el vostre cas, assumeixo també la mateixa situació de dol, d'inseguretat i, a més, teniu algun enfoc o com ho entomeu això en el vostre cas? És que no és fàcil perquè no n'hi ha resposta i és cert que els problemes vindran més tard, però els problemes ja estan ara i ja és important canviar la situació ara per allà. No pensar que hem de fer les coses perquè vindrà un futur. És que són ciutadans i ciutadanes i tenen els drets ara i els estem vulnerant. I criatures de 14 anys que hagin passat per 15 habitatges diferents, per 6 pobles diferents, que canviant-se d'escola, criatures que en un moment donat arriben i tu dius, ostres, t'arriba una mare i tu veus que no té una bona chaqueta i li dius, oye, pues pasa que te puedo dar una buena chaqueta, i te dice, es que todo lo que tengo me tiene que caber en una maleta porque no tengo más sitio y entonces, ¿dónde pongo mis cosas? No? Llavors, tot això, com ho podem solventar? Doncs posant cures pal·liatives, però que no són ni les justes. O sigui, les justes seria que la gent tingués feina, que la gent es pogués pagar un pis, que els pisos estiguessin en condicions i, mentrestant, fer mai que podem. I el que podem és enfortir, fer que aquestes criatures tinguin espais segurs on venir a trobar-se amb educadors, on poder jugar, on poder portar companys a fer deures perquè no els poden portar a casa, on poder fer segons quines coses. Però tot això són cures pal·liatives que posem i hem de tenir molt clar que els problemes ja estan sent ara. D'aquí a un temps seran altres, però els que existeixen ara, i que deia l'Estrella d'haver de triar quines joguines s'aigua,
haver de deixar una mascota, és que això és molt dur. Llavors, nosaltres fem el que podem i ho fem com podem, no? Dutxes, si no tenen dutxes. Treballem dient i ho fortes que som les persones per dintre i que ningú no ens ha de qüestionar per el nostre habitatge, i per... però això realment no és veritat. Llavors, ho tenim així, però bueno, que anem fent coses, eh? Això sí. Molt bé. Bueno, estem posant de manifest moltes de les dificultats que pateixen els infants i adolescents, en aquest cas, que és l'objecte d'estudi. I passem a la tercera part d'aquesta taula rodona, la darrera, abans del torn de preguntes, si és que n'hi ha, i és sobre el que anomenem l'amuntegament o la manca d'espais per a les famílies i, en concret, als infants i adolescents. Tant en l'estudi com en les intervencions anteriors s'ha parlat de manca d'intimitat, però potser també de manca d'espais de joc o d'estudi o del que sigui. Sergi, des de la vostra experiència, quines mancances o com afecta aquesta manca d'espai als infants i als adolescents? Si potser ho podeu separar. Sí, no, aviam, suposo que pels infants més joves, tot i que també pels adolescents, la manca d'espai afecta directament també en hàbits d'estudi. Ens trobem amb infants on estan fent els seus deures sobre el seu llit. Vull dir, tenen una manca d'espai tranquil on podés concentrar-se o inclús rebre ajuda d'algun germà o algun familiar, perquè és que no et tenen. O bé perquè el domicili només té una habitació o dues i la comparteixen entre els familiars, o bé perquè estan compartint pis amb altres famílies i gaudeixen d'un espai molt reduït. I a banda del tema de la intimitat, sobretot en els adolescents, evidentment estan en un procés de coneixença intern i extern, i comparteixen espais on es poden assumir conductes sexualitzades, no? Perquè comparteixen espai amb adults, amb familiars o amb coneguts que no tenen confiança i que no haurien de per què compartir el seu espai íntim, no? Haurien de tenir la seva pròpia habitació o, com pot passar en molts casos, compartir amb algun germà o germana, que és dintre de la normalitat. Però ens trobem amb infants que no gaudeixen d'aquesta intimitat i que es poden fomentar conductes sexualitzades, inclús ens trobem també últimament amb molts casos d'abusos sexuals. Llavors, evidentment, estem amb molta alerta i és un problema real i actual. Neus, en el vostre cas, suposo que molt, molt similar. Alguna altra cosa que també trobeu que produeix aquest amuntegament? Doncs el canvi de percepció que poden, més enllà del que diu el Sergi, que ens sumem totalment, però suposo que... el canvi de percepció del que és la vida, o el que hauria de ser la vida normal, el que una criatura t'acabi dient, no, en la casa donde vivo son muy buenos porque me dejan ver la tele y hacer los deberes en el comedor. I penses, hòstia... Això és estrany, o sigui, poder sortir de l'habitació és estrany, però ells ja ho valoren perquè ja han passat per altres cases que no li s'han deixat fer això. I això és molt dur, no? O quan... Si ja no hablamos de turnos para ir al baño, que això ja és, que dius, això ja no té ni nom, no? Però aquestes coses existeixen i existeixen en els nostres barris i segurament en el nostre mateix edifici. Però no ho sabem, no ho coneixem i va passant. I amb el tema de la intimitat i dels joves i tot això, clar, ens podem trobar pisos amb tres habitacions que hi viuen tres famílies. Cada família amb una habitació i no famílies de dues persones, potser famílies de tres, quatre, cinc persones. I segur que tots nosaltres recordem quan teníem 13 o 14 anys i teníem un mal dia que necessitàvem estar sols i soles i emprenyar-nos i plorar, sense que ningú ens veiés. I això no s'ho poden permetre. S'emprenyen molt, arriben a l'institut, trenquen coses i, bueno, i és culpa d'ells, perquè no es controlen. Llavors, aquestes són les coses que ens trobem. Molt bé. Estrella, comentaves abans, i la Neus ho ha destacat, tot el tema de la pèrdua d'objectes personals, no? Quan canvien d'un lloc a l'altre i el nou lloc és més petit, doncs al final han de limitar... Però us trobeu també altres casos de canvis d'habitatge a habitatges més petits? Com ens afecta a les famílies? Què es troben? Pues teniendo que dejar sus muebles y sus cosas,
que han cogido, y el otro día un caso de una compañera que tuvo que ir a una habitación también y tuvo que dejar toda la casa, y yo le decía, bueno, métela en algún guardamuebles, y me decía, pero ¿para qué? ¿Para qué lo voy a meter en un guardamuebles si seguramente de esta habitación tengo que ir a otra habitación? Porque cada vez voy de mal en peor, y con un poco de suerte en otra habitación, y que no se tenga que ir al albergue. Sobre el tema de que habéis dicho antes de los niños que no podían, que tenían poco espacio para jugar, hay un caso de un niño, de una afectada, que está todo el día jugando con el móvil. Y entonces yo le dije, hombre, no está bien que el niño esté jugando con el móvil. Y dice, bueno, al menos no ve lo que hay en mi casa, porque es un piso de unos 40 metros cuadrados y puede haber 12 personas. Entonces, claro, no hay otro espacio. La televisión la monopolizan los mayores y el niño pues tiene que estar en una pantallita de móvil viendo la Peppa Pig o los dibujos animados de moda. Entonces, el niño, para él, su mundo es ese, el mundo del móvil. Y en pleno confinamiento, pues imagínate lo que podían hacer. Muy bien. Gracias a totes. De moment no tenim preguntes, però mentrestant, i abans de donar pas al tancament, doncs, primer de tot agrair-vos la vostra participació, i sí que voldria destacar algun dels punts dels que heu parlat, no? Primer de tot, el quotidià, això és una cosa que està passant al nostre costat, no? Són situacions, com destacàveu, que probablement el nostre veí o veïna està passant. També destacar tot el tema de com la condició de l'habitatge afecta a nivell de salut física, però també a nivell de mental, tot el tema de la inseguretat, dels dols que no es treballen. Destacar també que bueno, tota la feina que es fa des de les plataformes o dels centres socioeducatius per poder proporcionar el que són espais segurs, espais de que sabran què es trobaran, qui es trobaran, i també espais relacionals i de joc, no? Que els nens moltes vegades ens oblidem que el que necessiten sobretot és jugar i relacionar-se amb altres persones que també els hi puguin fer de referents. Recordeu que si algú vol fer alguna pregunta també ho pot fer o via el chat o aixecant la mà. No s'anima ningú. Potser heu respost totes les possibles preguntes. Aquest és un dels grans temes, el tema de l'habitatge. Comentàveu també que ja succeïa, però tota la situació Covid que ens ha afectat a tots, però no ens ha afectat a tots per igual, malgrat els mitjans o qui sigui digui que la malaltia no entén de classes socials, està demostrat que ho ha empitjorat clarament, i el problema és ara, hem de trobar solucions ara, i el que ens vindrà també serà herència del que fem ara mateix, d'acord? Moltíssimes gràcies a totes tres per participar i per les vostres paraules, malgrat ser que ha quedat molt al pub, no, per compartir, i més en aquest format virtual, però bé, esperem que en properes ocasions pugui ser presencial. Moltíssimes gràcies i passo la paraula a les meves. Gràcies, Raül. Gràcies, Neus, Estrella, Sergi. Doncs ara, per fer la cloenda de la jornada, tindrà la paraula el director de la xarxa de centres socioeducatius i també de formació, consultoria i estudis, el Rafael Ruiz de Gauna, que també plantejarà unes propostes que hem elaborat com a Fundació Pere Tarrés a partir del coneixement i del que s'has tret en aquest informe. Rafa, quan vulguis. Bé, bon dia a totes i a tots. Crec que realment, després del que portem de jornada, que ja anem a acabar, poques coses més podem dir, no? Ha estat colpidora, diguem-ne, l'experiència, si ens posem a la pell d'aquestes nenes i d'aquests nens, el que poden estar vivint i sentint en cada moment, no? Per tant, un estudi d'aquest tipus, que toca les condicions mínimes de vida i de dignitat de les persones, no pot acabar doncs només amb dades, amb xifres, sinó que necessita aterrar-se en propostes. Necessitem generar sensibilització social, necessitem arribar a cada porta perquè siguin conscients de la realitat que s'està vivint, i necessitem compromís de totes les parts per poder canviar aquesta situació.
compromís de les administracions, compromís dels parlaments, de la judicatura i també de la societat en general. Certament, moltes de les actuacions necessàries depassen l'abast d'aquests centres socioeducatius, que són entitats que en barris i pobles atenen a infàncies i famílies en situació de vulnerabilitat, en molts casos, derivats de serveis socials. Ara bé, nosaltres, com a centres socioeducatius, ens comprometem a fer el que estigui al nostre abast, a continuar fent el que està al nostre abast, però també a demanar que la societat i els seus representants facin actuacions més decidides per canviar aquestes situacions. I a mòduls de síntesi hem fet una mena de decàleg de quines accions proposem que es puguin dur a terme per pal·liar i abordar aquest repte i aquesta injustícia tan gran que és el dret a l'habitatge de les famílies i en particular avui dels infants en situació de vulnerabilitat. En primer lloc, proposem que ha d'haver-hi una regulació clara dels preus d'habitatge que comporti un abaratiment perquè siguin accessibles a totes les famílies i a tots els nens. No? Després, que hi hagin prestacions per poder fer front a les despeses dels habitatges i també el que comporta doncs, les llars, consums d'aquests llars perquè doncs, es puguin viure en condicions. No? I com no, que ja ho abordava també abans la síndica de Barcelona, doncs que d'una vegada per totes es desenvolupi aquest dret de l'habitatge de les famílies i en particular d'aquests nens, com recull la Convenció dels Drets de la Infància de les Nacions Unides. Passant a altres temes, doncs que el patiment que estan experimentant aquests infants sigui abordat i també de les seves famílies perquè puguin afrontar, diguem-ne, les situacions que estan vivint en condicions adequades. No? Una altra proposta és que no oblidem que s'estan, com també s'ha apuntat al llarg de la jornada, identificant situacions d'abusos o de violència en els infants i que aquestes situacions també es puguin abordar, que es puguin prevenir perquè no generin traumes i patiments en aquests nens i en aquestes nenes. No? També dèiem de promoure espais fora de l'habitatge, que l'habitatge de vegades és un espai inhòspit, promoure espais perquè els nens puguin jugar i les nenes puguin viure amb tranquil·litat, puguin fer-se els deures en condicions i puguin sentir-se doncs, que és un espai propi, que estan còmodes i que en gaudeixen. No? Després també proposem que s'acompanyin els infants i les famílies en aquests processos de desnonament. Tenim experiències de suport psicològic en algun dels centres de socioeducatius vinculats a la Fundació Pere Tarrés, que es fa aquest tipus d'acció i que realment és imprescindible per abordar doncs, els moments que estan vivint. No? També proposem que hi hagin protocols clars en els centres educatius, a les escoles, perquè quan es donin aquestes situacions, les pròpies escoles, els mestres i les mestres puguin abordar, ser conscients i treballar el que està suposant per aquests infants aquesta situació. També proposem, per anar acabant, que hi hagi molta més coordinació en els centres socioeducatius com els nostres amb les escoles, amb els serveis socials i amb altres agents del territori, perquè només una perspectiva comunitària i integradora permetrà abordar la complexitat de totes aquestes situacions. No es pot mirar només el problema de la família, com s'apuntava, també fa falta mirar el problema del treball, de l'ocupació o altres tipus de problemes. No? I finalment, doncs proposem que especialment el període de vacances, que és un període molt crític pels nens i per les nenes, que tenen moltes estones que han d'estar a casa amb les situacions que hem descrit, doncs que puguin participar el més àmpliament possible en aquest dret al lleure i en aquestes activitats doncs, que són enriquidores i que generen oportunitats per a tots ells. Bé, i ja finalment, doncs, institucionalment, us volem agrair doncs, la participació, l'assistència, el que ens heu aportat a nivell de reflexions i de suggeriments. Sabeu que la Fundació Pere Tarrés treballa amb els infants perquè els nens i les nenes, tots i totes, puguin viure com a infants però puguin créixer com a persones. I per això avui, crec que també té una certa innovació, hem volgut escoltar i portar la veu no només de les famílies i dels educadors, sinó també dels propis nens i nenes,
perquè ells han de ser protagonistes de la seva pròpia vida i els hem d'escoltar més i sentir-los, vale? I animar-vos a que tots plegats treballem perquè aquests escenaris diferents, aquests escenaris més justos, siguin possibles, no? I nosaltres, com a institució educativa, ens hi comprometem amb que els educadors i educadores puguin continuar fent aquesta feina i també, com no pot ser d'una altra manera, agrair la feina que aquests centres fan al llarg de totes les setmanes, totes les tardes i després durant els períodes de vacances, perquè aquest món una mica diferent que el vivim, doncs sigui possible i que aquestes situacions que avui hem parlat no hipotequin definitivament i totalment la vida d'aquests nens i d'aquestes nenes. Moltes gràcies, Maria Assumpció, per acompanyar-nos. Moltes gràcies, Estrella, per estar aquí con nosotros. Sergi, Neus, els que heu fet possible de la Fundació, els periodistes que fareu ressò, diguem-ne, d'aquesta colpidora situació i res. A la propera us tornem a convidar quan abordem temàtiques d'aquest tipus. Moltes gràcies i fins una altra. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Us hem compartit en el chat el link a l'espai on podeu trobar l'informe sencer i també el resum que ha presentat la doctora Rosalina Alcalde i el vídeo que hem compartit durant la taula rodona. Llavors, també volia demanar a totes les persones que han participat si es poden activar la càmera, Neu, Sergi, Raül, per fer aquest comiat tots junts dels participants. I moltes gràcies a les persones que han fet comentaris i preguntes en el xat. Gràcies. Adéu, gràcies a tots i totes. Adéu, gràcies a vosaltres. Adéu.